Bueno, hola a tots. Avui me disculpo, no puc fer la classe que tocava, ja va passar al principi. La meva salut aquest principi de quadrimestre no és tan bona com m'acostuma i bueno, em sap greu. Espero que no, la cosa no vagi a més i dijous podem fer classe normalment. Aleshores, per no perdre-lo d'avui, us he preparat uns vídeos amb el que anava a explicar i també dels problemes que tocava fer a casa, perquè tingueu, a més de la solució, doncs, són de problemes que de subrutines que no n'havíeu fet cap, doncs un petit vídeo explicatiu per si algú vol mirar també. Aleshores, començo fent el primer que volia fer, que és acabar el tema 3. Aleshores, l'altre dia, diguem el tema 3, amb aquesta cua que té, en aquestes últimes slides, té dos parts, l'estructura de la memòria, i com això sembla gent ja es carrega, ja vam fer estructura de la memòria, vale? Vam veure la memòria del MIPS, que era d'aquesta manera, no? I també vaig dir que en fons, que en realitat això era la memòria virtual, és a dir, que després a la pràctica els programes amb execució, doncs, bueno, n'hi haurà molts i serà més complicat, ho veurem el tema 7. Però de moment, el compilador, que encara no sap el que passarà amb execució, el compilador, diguem, ha de preparar el programa per posar-lo idealment en una memòria que seria així, no? Anem a veure, doncs, com funcionaria el procés de compilar un programa fins a que està carregat en memòria. Vale? Partim d'aquest esquema. Fins ara hem vist només un sol mòdul, un programa amb el nivell, per exemple, pu.c, vale? Que el compilàvem, generàvem un fitxer assemblador pu.s, com els que vosaltres feu als exercicis, i amb aquest l'assemblàvem, per exemple, amb el Mars, amb F3, per generar un fitxer assemblador, perdó, un fitxer codi màquina o objecte pu.o, o d'objecte, no? Però clar, això seria l'ideal, però al món real doncs, sempre treballem amb més fitxers o amb llibreries, de forma que d'alguna manera haurem de combinar els codis màquines generats per els diferents fitxers objectes i també les llibreries, que són bàsicament un fitxer objecte de múltiples mòduls, per poder-lo col·locar a la memòria amb aquesta estructura. És a dir, haurem d'empalmar els fitxers, els .text de tots els fitxers objectes i els .data de tots els objectes per després moure la memòria. Això ho farà un programa que es diu linkador o muntador, que generarà un fitxer executable final, que després també hi ha un programa del sistema operatiu que es diu carregador o loader, que el carregarà a la memòria que volem ara. Vale. El procés d'assemblatge és un procés bastant simple, ja que la relació entre assemblador i codi màquina és quasi de 1 a 1, excepte en alguns casos, com ja sabeu, com el load address i les instruccions d'aquestes. Vale. Per tant, és un pas que tampoc és molt conflictiu. El procés d'assemblatge es realitza amb dues passades, per poder resoldre els salts relatius al PC. Val? Primer necessites fer una primera passada per veure on estan les etiquetes i després, quan et trobes un branch equal o un branch not equal, doncs pots codificar quin és l'offset d'aquells salts relatius. Val? De forma que els salts relatius, com el branch equal o el branch not equal, els pots resoldre completament l'assemblador. Això sí, ho ha de fer amb dues passades, però ho pot resoldre l'assemblador. De forma que, diguem, amb aquest fitxer objecte pu.o d'aquí, vale? No sé si es veu el punter que seria aquí, doncs aquest pu.o tindria, diguem, aquestes instruccions completament traduïdes. No obstant, hi haurà altres instruccions que no podrem traduir completament, com les instruccions que tenen adreces absolutes, com el load address, el jump o el jump and link, bueno, bàsicament són aquestes, perquè, clar, nosaltres no sabem, podem saber una etiqueta dins del mòdul on està, però no sabem el mòdul on anirà a la memòria, no? Si anirà abans o després de l'altre mòdul, i per tant, diguem, el que haurem de fer és codificar-ho d'alguna forma temporal, però després que el muntador ho pugui resoldre. El que farà és codificar amb un 0, vale? Temporalment, i guardarà una sèrie d'informació, això ho farà l'assemblador al final, perquè l'enllaçador pugui empalmar una mica tot. Aleshores, jo crec que això, bueno, ara aquí hi ha alguna transparència de més detall, però on s'entén realment és amb un exemple. Vale? Anem a l'exemple, que és molt semblant a l'exercici d'examen aquell que us mencionava que va sortir una vegada sobre aquest tema, però aquí està fet amb més detall. En aquell examen només us demanava alguna cosa que ara us explico. Vale? Oblideu-vos ara del programa B, anem al programa A. Vale? El programa A, aquest d'aquí, bueno, aquí costa una mica de seleccionar això. Fixeu-vos, aquest programa té diverses adreces i una funció, diverses variables i una funció. Aleshores, diguem que l'assemblador haurà de guardar tres coses. La primera, que diguem seria el que ens ve directe, seria les referències a símbols locals amb adreces absolutes, com per exemple aquest load address, $T0Y, val? Que fa referència a una variable global del mòdul. Vale?
Aquesta s'anomena una referència interna i però no la pot, no pot codificar el load address perquè no sap en quina posició anirà el programa respecte a la resta de mòduls a la memòria. Per tant, diguem, no pot codificar el load address. Guardarà un 0 i al final, en un lloc que se diu la llista de reubicació, aquest reubicat aquí, vale? I guardarà, com aquí us indique, que hi ha una instrucció a la posició més 36 que fa referència a una variable a la posició més 4 i que, no, i que s'ha de reubicar. A vegades, a mi m'agrada dir amb aquesta llista, la llista de reubicació o de referències internes no resoltes. Després, a més, tinc una referència a una funció que no és del mòdul, que és aquest JALG. Per tant, puc guardar la posició d'aquesta instrucció, però ja no puc saber res més perquè la G no sé on està. Això va a una llista que es diu llista de referències externes no resoltes. Cuidado perquè aquí els noms són una mica confusos, reubicar i referències no resoltes. M'agrada més que reubicar seria llista de referències internes no resoltes o llista de reubicació, que és el nom que farem servir si surt a l'examen, farem servir aquest, llista de reubicació i llista de referències externes no resoltes, que seria el que hauria de dir aquí. Vale? A més, diguem, aquestes són les dues llistes principals per poder resoldre coses, però a més, perquè el muntador pugui resoldre referències d'altres programes a coses meves que estic exposant a l'exterior, com per exemple la variable x, fixeu-vos que hi ha un global x, val? Em guardo aquests símbols exposats en un lloc que es diu taula de símbols globals. Val? Aleshores, aquí quedaria aquí la variable x. Si anem al programa B, és una mica més senzill, no té cap referència interna, com aquí passava amb el load address y, aquí no hi ha cap referència a cap funció ni cap variable global interna, l'únic que fa és fa una referència a una variable del programa amb aquest load address $x, per tant això és una referència externa no resolta, això que surt al final, a la llista de reubicació no hi ha res, perquè no hi ha referències internes no resoltes, i també exposa una funció que la fem servir de fet des d'A, que és la G, i això va a la taula de símbols globals. ¿Vale? A l'examen aquell, el que se us va donar és un codi semblant amb aquest i se us va preguntar quines instruccions generarien o anirien en quines llistes del fitxer objecte i havíeu de dir això. Pues, si us ficava, no recordo si us ho deia exactament, llista de reubicació, llista de referències externes resoltes i taula de símbols globals, i havíeu de dir pues, la instrucció LA$0Y, pues, anava a la llista de reubicació, etc, etc. Val? Aleshores, clar, amb aquesta informació de les llistes aquestes, això es fica al final del fitxer objecte, val? Aquí ho descric en detall, però ho vaig a dir de paraula sobre el resultat, que serà més fàcil. Fixeu-vos, el programa A seria la primera part, vale? La part de dalt, i el programa B seria la part de baix. Bueno, el codi, del punt text, perquè aquí ho estic deixant, fixeu-vos, ho estic deixant com a la... Ho estic preparant com ho tinc aquí, amb el punt text i el punt data també preparat. Vale? Aleshores, fixeu-vos el punt text del programa A queda tal qual. Vale? Aleshores, aquí ja puc començar a resoldre les coses. No? Aquest load address $0Y, com el punt data ja sé on està ara, perquè ja he col·locat primer la X aquí, que serà l'adreça 1001000, doncs directament la Y quedarà aquí a la 1001000 més 4. Vale? I aquest load address ja el tinc resolt. El JAL G, pues, també, ¿vale? Perquè ja sé que el programa B ve a partir d'un offset de 80 respecte al punt text del programa A i, a més, la funció G tenia un offset de 16, ¿eh? Que això ho tenia guardat a la taula de símbols globals del programa B. I el mateix amb el programa B. ¿Vale? Ja, com a la llista de símbols globals del programa A, sé que la X està en un offset de 0 i sé, ara que he muntat, que el programa A està, les dades del programa A estan a la 1001000, doncs l'adreça, aquest load address guarda l'adreça base, que és la 1001000. ¿Vale? Per tant, jo crec que així, no sé, és un exemple bastant detallat de com funciona el procés de muntatge i bueno, potser falta algun detall, però déu-n'hi-do, no sé, perquè està bé veure-ho així, no? Perquè al final no és més que això. Vale. A més de preparar el fitxer executable, hi ha un moment en què el voldrem executar i per tant es carregarà en memòria. Vull dir que un dubte que sorgeix a vegades és en quin punt apareix aquella fitxer startup.s que tenim allà al laboratori. Aquest fitxer, el ficaria el propi compilador o assemblador dins del nostre executable, és a dir, que és algo que ja el loader carregador del sistema operatiu es trobaria col·locat. ¿Vale? Aleshores, el loader, diguem, es troba el programa amb aquest startup i tot, i aleshores prepara una mica tot el context perquè funcioni i carrega en memòria. ¿Vale?
Vale, fixeu-vos, llegeix la capçalera per determinar la mida de les diferents seccions, vale, reservar la memòria suficient, això, tot això ho fa el sistema operatiu, no? En funció del sistema operatiu. Copiar les instruccions i les dades a les seves parts, copiar a la pila els paràmetres del programa principal, això nosaltres no ho fem, però a la pràctica els paràmetres del main es passen a través de la pila, però oblideu si voleu, inicialitzar els diferents registres, deixar en SP apuntant al cim de la pila, i saltarà a la rutina startup, que després acabarà cridant el main del nostre programa, que finalment tornarà a startup, que finalment acabarà abortant i finalitzant. Vale? Bueno, això és tot per d'aquest tema, no és molta cosa, l'únic que heu de recordar sobretot és aquest diagrama, hauríeu de saber ser capaços de si us dona alguna cosa semblant, de dir quines coses van a cada llista, per si surt alguna cosa així amb algun exercici.